Monument a Marià Fortuny, 1922-1942. Obra de Llucià i Miquel Oslé. Monument al pintor Marià Fortuny, que se situa a la cantonada dels carrers de Pintor Fortuny i Xuclà. Obra de Llucià i Miquel Oslé, acabada l'any 1922, però que va haver d'esperar fins l'any 1942 per ser col·locada en el seu actual emplaçament. Marià Fortuny i Marsal va néixer a Reus l'11 de juny de 1838 i va morir a Roma el 21 de novembre de 1874. Va ser pintor, dibuixant i gravador. Monumento al pintor Marià Fortuny, que se sitúa en la esquina de las calles del Pintor Fortuny y Xuclà, obra de Llucià y Miquel Oslé, terminada en 1922, pero que tuvo que esperar hasta 1942 para ser colocada en su actual emplazamiento. Marià Fortuny nació en Reus el 11 de junio de 1838 y murió en Roma el 21 de noviembre de 1874. Fue pintor, dibujante y grabador. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.